El senyor Cuenca el que demostra és la seva prepotència. Perquè ja estem acostumbrats a que ens digui que no sabem llegir, que no nos miramos los expedientes, que vamos al ayuntamiento de visita. Ell és el ser prepotent i que tot ho fa bé, no accepta una crítica. I quan un polític no accepta una crítica, malament. Els polítics estan ahí per acceptar crítiques, i crítiques que es fan des de l'oposició, que és la nostra obligació, al fin i al cap, perquè nosaltres estem ahí per a controlar l'equip del govern i per a criticar. Això que no fan, això faltaria. Però ell no l'accepta la crítica. Ell tot ho fa perfecte, i com ell tot ho fa perfecte, després es comença a inventar-se palabras que ens diu de tot, ja sigui als plenos o ja sigui en rodes de premsa, i ens falta el respecte. Però aquesta és la seva forma d'actuar, no la nostra. Aquesta és la diferència entre ell i jo, que jo no li diré que vagi a una unitat de salut mental. Jo no li ho diré mai en la vida, i menys per lo que m'envia a mi a una unitat de salut mental. M'envia per dir-li el que no tenim a Benicarló, i que m'ho demostra que ho tenim, perquè no ho tenim. Respecte al senyor alcalde, que cada vegada que parla de mi recorda que soc d'eixe poble del costat, això no és digne d'un alcalde d'una ciutat com Benicarló. No és digne. ¿Vale? Perquè si ella se pensa que m'ofèn, a mi no m'ofèn. Però me molesta que consideri que hi hagi ciutadans de primera i de segona, depenent del lloc on van néixer. ¿Vale? Jo vaig néixer a Vinaròs, no m'ho amago, al contrari, estic orgullosa. I com diu Raimon, qui perd els orígens per la identitat. I jo no perdo ni els orígens ni la identitat. Però fa 30 anys que visc a Benicarló, quasi 30 anys. I me penso que a mi no me pot reprochar el més mínim que jo no sigui una persona activa en la societat benicarlanda, fins al punt que soc representant d'una part de la societat benicarlanda com a regidora de l'Ajuntament de Benicarló. Però és que ell, jo no mai li diria que ell a les llistes de l'Ajuntament té a una basca que no havia viscut mai a Benicarló fins que va vindre a ser regidora i que me mereix tots els respectes, o al senyor Cuenca, que és andalús, o al senyor Pérez Dolló, que és de Madrid. A mi em dóna igual, jo en cap moment li retrauria aquestes coses. Però és que ell cada vegada que parla de mi diu que me'n vaig a Vinaròs. A eixe poble del costat, perquè és que ni el nom. Això no és digne d'un alcalde com Benicarló i no està a l'altura del càrrec que ocupa. I ho repeteixo, no està a l'altura del càrrec que ocupa. Perquè com jo, som centenars i més milers de persones les que vivim a Benicarló, les que participem de la vida activa de Benicarló i no hem nascut a Benicarló. I ell no és qui per a reprochar-nos absolutament res.